opinió és que majoritàriament els polítics que ens governen fa molt i mitja rara que no fa molt l'alcalde d'un poble i no en general no són altres uns perfectes titelles de les institucions financeres. El senyor Sarkozy és un titella de la gran banca, la senyora Merkel també, el senyor Cameron ja és la banca personificada d'un defecte d'ell. El senyor Obama mira una pel·lícula que es diu Inside Job i demostra que és un perfecte titella al servei d'una banca nord-americana que es diu Goldman Sachs. Aquests senyors manen de debò, ens agradi o no ens agradi. Abans el tema comentava, a Grècia i Itàlia es van produir dos cops d'estat donats per la banca Goldman Sachs, en què es va destituir el Berlusconi, que no m'agrada gens, però el Monti és pitjor. I, per altra banda, Grècia es va destituir el Papandreou, que va tenir el desvergonyiment de dir que es podia fer una consulta popular. Però això de democràcia, res de res, no li van deixar fer. I automàticament qui van posar de primer ministre? Un que es diu Papadimos. Qui era en Papadimos? Un empleat de la banca Goldman Sachs. Però l'altre dia vaig llegir la conta d'un article interessantíssim. Quins han sigut els 7 darrers ministres d'economia dels 7 darrers presidents dels Estats Units? En 5 casos ministres, en 2 casos subsecretaris, segon del ministre. Tots 7, sense excepció, eren tots, abans de ser ministres o viceministres, alts empleats d'una banca que es diu Goldman Sachs. En aquest moment, si nosaltres hem de pagar una hipoteca, el tipus d'interès el fixa al Banc Central Europeu. Com se diu el governador del Banc Central Europeu? Mario Draghi. Què feia en Draghi? Treballava al Banc Europeu. Penso que la cosa està tot bé. Atenció, el Banc Central Europeu, abans de tenir el Draghi, tenia un senyor que va governar-lo durant 8 anys, el Jean-Claude Trichet. Què feia en Trichet abans de ser governador del Banc Europeu, aquest del Banc Europeu? Treballava a un banc francès, que es diu Crédit Lyonnais. Què li va passar a la Crédit Lyonnais? Va ser processat per estafa. I en un cas de completa violació de la separació de poders entre executiu i judicial, el govern francès, il·legalment, va pressionar la judicatura francesa perquè netegés l'expedient delictiu del senyor Trichet i es pogués posar a dirigir durant 8 anys i a ser la màxima autoritat per encara del nostre. Per cert, el senyor Trichet ara està associat amb el senyor Mario Draghi, que ve de Goldman Sachs. Què fa des d'abans d'ahir el senyor Trichet? Dirigeix la fàbrica d'armament més important d'un. Perdoneu, estem en mans d'uns delinqüents. I s'ha de dir, i s'ha de dir públicament. I per tant, aquests delinqüents no s'hi tindran per això, sempre que puguem. I evidentment, doncs el que té és un senyor amb una caixa d'estalvi, ara perd molta força perquè, primer, perquè les caixes s'han equivocat. Es van enganxar amb el negoci al botxo i els costa molt car, i s'han descapitalitzat molt car. I ara què ha passat? Doncs ara ha passat que se'ls han menjat. I després, destinant diners el pitjor. Un exemple d'un cas bancari que hi ha acabat. Perquè el de Caixa de Catalunya encara està pendent, el de la CAM encara està pendent, el de la Unim encara està pendent. Però el de la Caixa de Castilla-La Manxa ja està resolt. Què va passar amb la Caixa de Castilla-La Manxa? El govern espanyol la va haver de salvar. Què hi va posar? 3.600 milions d'euros. 3.600 milions d'euros és aproximadament l'equivalent a 2 anys i mig de pujada de pensions. Si no s'hagués ajudat a la Caixa de Castilla-La Manxa, s'haurien pogut pujar 2 vegades i mitja les pensions l'any passat. Per què la Caixa de Castilla-La Manxa va arribar a aquesta situació? Senzillament, perquè havia tingut un forat enorme. El govern el va anar a cobrir. I per què havien tingut aquest forat? Doncs dues raons. Primera, perquè com explicava un document del diari El País bastant encertat, els directius d'aquesta caixa, en lloc de donar crèdit a la gent, se'ls autotorgaven ells mateixos i no els tornaven. I en segon lloc, perquè la Caixa de Castilla-La Manxa va fer una patinada enorme construint un aeroport de Ciutat Real en el que no té res, cap avió. I qui eren els màxims responsables de la Caixa de Castilla-La Manxa? El president i el vicepresident. Qui era el president? Un senyor que es diu Juan Pedro Hernández Molto, fins al dia 20 de novembre passat, senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció del partit. I qui era el vicepresident? Un senyor que encara no m'he après bé, si es diu Martín Díaz o Díaz Martín. Però tant se volta, perquè m'he après bé el nom de la seva senyora. Com es diu la seva senyora? Dolores de Cospedal, secretària general del Partido Popular i presidenta de l'Autonomia de Castellà. Hi ha hagut una barreja de tal. I ja no parlo d'altres casos. Per exemple, del màxim banquer del país i probablement dels valors d'impostos més importants, el senyor que es diu Emilio Botín. Aquest senyor Botín, no fa gaire temps, el van cridar a declarar
per una presumpta estafa fiscal del Banc de Santander. I li van dir, escolti, senyor Botín, des de l'Audiència Nacional, tinc que declarar, perquè vostè és el responsable màxim d'aquest banc. Pensem que ha estafat 600 i pico de milions d'euros. Això ho tenim arbitrat en 4 expedients. El primer d'aquests expedients suposa 124 milions d'euros. Tingui vostè declarat, però porti amb vostè els 124 milions d'euros. Perquè si no hi ha clar la seva declaració, vostè se'n torna a casa seva, però els 124 milions es canen aquí a títol de l'imposta. Però a més porto-los amb efectiu. El senyor Botín es va donar compte que 124 milions d'euros amb efectiu era difícil de posar-se'ls a la butxaca. I aleshores va agafar una furgoneta blindada del seu propi banc, me li va col·locar els 24 milions d'euros a dins, i ell, furgoneta, se'n va anar al jutjat. Ell va entrar al segon pis a declarar, i la furgoneta, en desposar, que es va quedar al garatge. Cosa de la qual, un diari de l'endemà, ens donava perfecta informació, perquè ens deia, hay humo, un botín dentro y otro fuera del jutjat. Molt bé. La jutgessa li va dir, miri, senyor Botín, si vol, ja se'n pot tornar a casa sempre, ja havia pres declaració. Però els 124 milions aquí, només faltaria. En Botín se'n va anar, va deixar els 124 milions allà. Però la jutgessa no els volia tenir damunt de la taula, perquè això és més aviat perillós. I què va fer? Va dir que aquests diners fossin ingressats a la compte corrent del jutjat. Oberta en el Banco Espanyol de Crèdit, el filial del Santander, presidit per una senyora que es diu Ana Patricia Botín, filla de la... Les coses van. I un últim detall. L'altre dia, fa dos anys, l'altre dia, no, fa dos anys, el diari ens posava la fotografia d'un fet, no sé si important o no, però noticiable. La reina Sofia havia complert 90 anys. Ai, no, 70. Havia complert 70 anys. Com que es veu que la senyora li ha de la música, me li van oferir un concert de celebració. El diari de l'endemà posava la fotografia del moment en què la reina sortia del concert. Qui es veia en aquesta fotografia? Doncs home, com és de suposar, es veia la reina. Al seu costat s'hi veia el seu marit, el rei, que no és tant de suposar perquè no li va la música, però que hi havia. Qui més hi havia? Hi havia el seu fill, el príncep. Qui més hi havia? La seva nova, la princesa. Qui més hi havia? Les seves filles, les infantes. Qui més hi havia? El bon marit que els hi queda a les infantes, tota una situació judicial. I finalment, en aquella fotografia, a part de totes aquestes persones que vau descomptar, només hi havia una sola. Totes les altres són les que acabo de dir. L'única persona que tenia el privilegi d'estar al mig de la foto de tots aquests personatges era la senyora d'en Botín, i se'n va. Amb aquestes circumstàncies faran de nosaltres el que vulguin.